La Fundació Privada Terrassenca Pro Discapacitats Prodis i la Fundació Amat Romens Fopar intervendran en l'apartat de participació ciutadana del ple d'aquest dijous. Les dues entitats exposaran la difícil situació que arrosseguen des de fa ja una dècada arran de la crisi econòmica. El PSC, Terrassa en Comú, el PDeCAT, Ciutadans i la CUP recullen en una moció les seves demandes i vehicular així les seves millores i reivindicacions. Demanar a la Generalitat la recuperació dels increments de les tarifes o mòduls que s'haurien d'haver produït durant els 10 anys, portem 10 anys de retard i així, si heu assistit en algun acte d'aquestes institucions, doncs és una reclama que va sent habitual i el que es demana és posar al dia aquestes tarifes i mòduls de serveis a les persones amb discapacitat intel·lectual. Posar en marxa aquest grup de treball de forma, diguem-ne, innovadora per intentar, crec que ens en sortirem entre tots, aquest nou model d'atenció per a les persones amb discapacitat intel·lectual i que serveixi, com deia, també d'un nou model referenciable en la resta del país. D'altra banda, l'equip de govern ha puntualitzat per què no dona suport a una proposta de Terrassa en Comú sobre el vaixell d'ajuda humanitària Open Arms, bloquejat pel govern de l'Estat, al Port de Barcelona i del qual donarà explicacions en una pròxima comissió. La nostra orientació del vot en aquest respecte d'Open Arms, evidentment, tal com diu, i això és veritat, és negatiu. Però, esclar, s'informa a vegades de la utilització d'aquest vot de manera totalment sesgada, tendenciosa, i que pot confondre a la ciutadania. Posant-te al costat dels que sabem perfectament que a les esquerres no ens hi posem, simplement perquè hem manifestat l'orientació d'un vot a una junta de portaveus. El ple també aprovarà alguns dictàmens de tràmit, com ara l'inventari de camins públics com a patrimoni municipal, la regularització de diferents llocs de treball i les novetats en les bases per a la 14a edició dels Premis Nous Professionals 2019, que se celebra a finals de curs. El pla parcial sobre la Masia Gara no va passar el tràmit de la comissió i, per tant, ha quedat ajornat de l'ordre del dia. El ple corresponent al mes de gener té 25 punts, dels quals 12 són propostes de resolució.